dia, món! Avui us porto un vídeo de detectius, perquè tot i que ja porto un any al YouTube, sí que és veritat que vaig entrar una mica... em vaig marcar un Maria. Què vol dir això? Doncs que anava una mica com els gats, al meu aire. Jo he venido aquí a hablar de mi libro. I ara, després d'un any, vaig començar a mirar per internet i vaig trobar que hi havia youtubers catalans. I vaig dir, hosti tu, anem a saludar, vaig sortir així de la cueva a lo Gollum, no? I vaig dir, hola, youtubers catalans. I resulta que tenien un esdeveniment molt xulo que és el youtuber invisible. I a mi m'encanta, m'encanta tot l'invisible. Com el compromís de donar el 0,7% del producte interior brut per ajudar als països en vies de desenvolupament. Tinc aquí el paquet, jo l'obriré perquè ja m'ha arribat. Com pesa! Molt bé, som-hi doncs. Hem d'esbrinar de qui es tracta, val? O sigui, a mi m'ha arribat un paquet que no sé de qui és, però aquí m'han tapat molt bé l'adreça. Ari! Què és això? Muchas gracias. Lo devuelvo. Que no sea otro gato, que no sea otro gato. Sí, no? Ara va en sèrio. Ojo, ojo, ojo. Ojo, sí. Creo que hay una nota. María. Tenim un missatge secret aquí dintre. Bon dia, món! Ja comencem bé. Ja comencem bé. Hi ha una nota que la llegirem després. I aquí tenim un paquet molt ben embolicat. Anem a veure què és. La Maria et dona les gràcies per la caixa. A veure, perquè això de l'amic del youtuber invisible ho trobo super original. Felicitats a l'organització. Bueno! Me encanta. Es muy mío esto, ¿eh? ¿Sí o no? A veure. Soc la senyora llibretes, no sé com ho sabies o si ho sabies, però estic plena de llibretes i plena de bolígrafs de tots els colorins per a remarcar, per a ressaltar i per tots els plànings aquests que em faig. M'encanta, però... En sèrio, no ens coneixem, oi? M'encanta. I aquesta llibreta també m'agrada molt. Bueno, mira, saps quin és aquí? Els estalvis! Aquí posarem els estalvis perquè marxem a Lesbos. Lesbos, bon dia Lesbos, ja s'ho explicaré això, Guapos i guapes. Bueno, m'encanta, el que passa que, clar, ara no veig res. Ara he d'adivinar qui ha sigut. Però, clar, com ja s'ho he dit abans, del YouTube no hi conec gaire gent encara. Investigaré molt. A veure. Això us ho he llegit. Viatjar. Quina cosa més curiosa. Vas d'un lloc a un altre, però sempre acabes al mateix lloc. O no? En aquest paquet hi ha uns essentials per poder fer els trajectes més còmodament, captar les històries i poder-les explicar després. Sí, sé que viatges. Sí, sé que és per una bona causa. Sí, això ha sonat una mica creepy. No ens coneixem, però de segur que ens coneixerem. No estàs subscrit! No estàs subscrit! Ah, perquè no volies donar pistes. Espero que puguis continuar fent la feina que fas. Stop malària! Bé, et deixo. Obre el paquet i que ho ha de llegir. Bueno, ho he fet al revés, per si acaso. Moltíssimes gràcies. Ara he d'investigar. Entraré al YouTube, investigaré. De totes maneres, jo m'intentaré posar en contacte amb tu, youtuber invisible. Si veus que trigo una mica perquè m'està costant, envieu-me un mail, si us plau, no facis patir gaire. noemi@bondiamont.com, si us plau. I m'encanta, o sigui, moltíssimes gràcies. Això m'ho emporto a Lesbos, que volem marxar a Grècia ara, jo us ho explicaré, però me vais a ver de esta pinta. Lo siento, Ari, no sé de qué era así.
Moltíssimes gràcies, moltíssimes felicitats a l'organització de Youtuber Invisible, moltíssimes gràcies Youtuber Invisible perquè és que ho has clavat, però encara no sé qui ets perquè costa una mica, perquè molts sou gamers i no se us veu o, bueno, no sé, però ara me aficionaré a esto de... Molts petonets a tots i moltíssimes gràcies.